tindrà alguna influència en el vot de la gent? A veure, en el post que vaig fer ahir sobre aquesta qüestió, que a més els meus alumnes de l'Institut Sobraquers ja els hi vaig recomanar fa uns mesos que llegissin el llibre de Hessel, i l'hem comentat a classe moltes vegades, no? La necessitat de no resignar-se, la necessitat que en democràcia es tingui la veu, i una veu independent, des del respecte absolut, amb gota paternalisme. Veig perfectament compatible unes eleccions amb la veu plural, crítica, d'una part important de la ciutadania, que és sobretot la gent jove preparada, gent jove que se li ha dit que tenia oportunitats, i una manera de gestionar la política, fent més cas als lobbies dels poderosos que als interessos de la gent. Doncs és molt important que la gent es converteixi en lobby. Jo veig la Porta del Sol, la plaça Catalunya, Lleida, Tarragona i Girona avui, el veig com un lobby crític, com un lobby democràtic, per dir, atenció, les polítiques s'han de fer per a tothom, s'han de justificar bé, i l'objectiu, òbviament, és els interessos de les ciutadanes i dels ciutadans. En aquesta campanya es parla molt de futur, doncs el futur té cara i ulls, té nom i cognoms, són de tots els joves, de tota aquesta gent que vol oportunitats i que vol construir una societat millor.